El Castell Gala Dalí de Púbol acull fins a final d'any l'exposició temporal Alquímia dels filòsofs. Consta de 15 peces, 10 gravats de 1976, 2 planxes originals gravades per Dalí i el llibre objecte que contenia els gravats. També s'hi poden veure les eines de punta seca que va utilitzar l'artista. Aquesta exposició l'ha comissariada Juliette Murphy, que ha comptat amb el crític d'art Daniel Giral Miracle per fer-ne la presentació. La litografia, la serigrafia i la punta seca aporta un joc de color i traça al conjunt. I la punta seca és l'aportació directa de l'artista, amb planxes tallades, cadascuna amb una referència a la pedra filosofal. I aquí és on voldria jo ressaltar l'extraordinària qualitat i la intel·ligència, jo diria el paper inèdit de Dalí en conjuminar 3 tècniques i fer-ne cada una al servei per que allò millor s'expressa. Aquest gravat que aquí tenim aquí, l'Immortalitat, és una calcografia perquè té una part en punta seca, és una litografia perquè té impressió planigràfica i té part de serigrafia perquè hi ha un estercit que el complementa. Faig de tota la meva vida un objecte d'alquímia. Per això m'agrada considerar-me un descendent del Ramon Llull. No solament l'obra, no solament el pensament, la vida de Dalí probablement és alquímica. En aquest sentit d'escorcoll, d'exploració, de constant o insatisfacció o constant desig de demà o d'avui descobrir un altre territori de l'existència científic, teològic, vital, mèdic, que pugui enriquir el seu concepte de la vida. Aquesta exposició vol difondre una faceta poc coneguda i estudiada de l'artista, l'obra gràfica. Veiem que per Dalí l'obra gràfica no era una tècnica més, sinó que fa un estudi de l'alquímia a través de totes aquestes il·lustracions i de molts altres temes. Jo crec que estem aquí per reivindicar tota aquesta part més científica, més rigorosa que existeix i deixar una mica més davant de l'altra, que també hi és, però jo crec que la que predomina i la que hem de tenir en compte és la seriosa, que Dalí comença ja amb els Cants de Maldoror i acaba al final de la seva vida. Li interessa sempre aquesta part. Amb aquesta exposició es reobre el Castell de Púbol, que al igual que la Casa Museu de Portlligat, espera rebre uns 100.000 visitants fins a final d'aquest any.